En aquest vídeo us explicarem com accedir a l'àrea de clients. Per accedir a l'àrea de clients, simplement cal que aneu a la nostra pàgina web www.fica.cat. Un cop dins de la web, heu de clicar sobre Àrea de clients, al menú principal. En aquest apartat de gestió documental trobareu el botó Accedir a l'àrea de clients. Si el cliqueu, accedireu a l'àrea de clients. Aquí haureu d'introduir el vostre usuari i password, que prèviament us haurem fet arribar per correu electrònic, i clicar sobre el botó Entrar. Ara ja sou dins de l'àrea de clients. Benvinguts!